col·lectius que hi han participat en la primera fase. Els models de pressupostos participatius que es poden rebre en els darrers mesos ha donat fruit en diferents sentits, hem millorat i aprofundit els canals de comunicació de l'Ajuntament amb la ciutadania i també hem ampliat la possibilitat d'expressió i participació dels veïns en la presa de decisions sobre allò que els afecta. Hem fet possible l'aproximació de l'administració al carrer i hem acostat els engranatges que fan possible la construcció de la ciutat a les persones que hi viuen. Per tant, és en primer lloc accions per superar l'escletxa digital, també la major proximitat als tallers de participació ciutadana i l'ampliació d'edat de participació a totes les persones majors de 14 anys. Per tant, més participació, més... Allò que les persones que hi van participar a través de l'enquesta que vam fer al acabat del procés de l'any passat i hem escoltat sobretot la comissió tècnica i la comissió de seguiment, que és aquesta comissió ciutadana que està present en totes i cada una de les fases i que han fet propostes de millora respecte a temes que percebien que es podien millorar i altres temes que hi havia algunes mancances i potenciar el que vam percebre com a fortaleses del procés en l'edició anterior, que era aquesta recerca de la universalitat, que tothom està legitimat per presentar propostes, tothom està legitimat per votar-les, que allò que pensa tothom és igual de vàlid i que en qualsevol cas allò que li dona la presència és el vot que aconsegueixen en el seu entorn més immediat.